Molt divertit i ens ho hem passat molt bé, de veritat. Sí, sí m'agrada molt. Si unes veus molt maques tenen, estava molt bé. Fabulós. Inimitable. Molt bo, de veritat. Molt bo. Molt bonic, molt xulo. Molt divertit, sí. Sí, m'agrada molt tot. Sí, fantàstic, fantàstic, molt xulo. Sí, sí, moltes cançons conegudes. Bueno, això que hem fet ara al final de posar cançons catalanes ha sigut tot un puntàs, molt bé, sí, sí, ens ha agradat molt. Ha sigut molt xulo, sí, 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 molt maco. Tot, al principi he pensat que era una mica que feien participar la gent i tal, i això m'ha estat una mica rotllo, una mica infantil, però la segona cançó ja m'ha agafat i he flipat, molt xulo, sí, sí, molt maco. M'ha agradat molt, moltíssim. No m'ho esperava, m'ha agradat molt. Recomanat, molt bé, molt animat i molt maco, ens ha encantat. És que les seves veus són espectaculars, llavors qualsevol cosa que fan és increïble. Llavors, bueno, és que encara estic flipant. Espectacular. Espectacular. Es que tienen unas voces increíbles. Ha estado muy guapo. Molt xulo, m'ha agradat molt, val molt la pena, de veritat, sí. Ens ha agradat moltíssim. Al final molt maco, que han cantat cançons en català i estava molt bé, m'ha agradat molt. Sí. Molt bé, molt maco. Merci. Molt guapo. Si a algú li agrada la música, que vingui a veure-ho. És brutal. M'ha encantat, en sèrio, m'ha encantat. Molt maco, tenia moltes ganes de veure'l. M'ha agradat molt. Me los voy a llevar, que lo sepáis, para todos los eventos de incentivos. Los voy a subcontratar. Buenísimos. Molt bé, superbo. Sí, impressionante. Sí. Que vingui tothom, la família, tothom. Boníssim. Espectacular, tengo piel de gallina todavía. De mayor voy a ser como ellos, lo tengo ya. Brutal, increïble, impressionant, molt bé. Doncs el nivell vocal, els arranjaments que feien servir, el baix, que era increïble, i en general tots. I l'espectacle, el muntatge i tot. Molt bé. Molt bonic, molt original. No se puede igualar. Yo sigo con el humor. La manera de fer-ho tot vocal ha sigut molt espectacular. ¡Súper! Muy bien, Todo. Música, mucha música.